En aquest vídeo el que farem ara és afegir uns moviments en escena per la segona cançó, La font de la casa de la convalescència. Aquesta cançó és una cançó molt senzilla en què repetim tot dues vegades. Dintre de l'estrofa hi ha la frase "A la casa de la convalescència cuidarem de tu i de tots els teus mals". Oi que sí? Es repeteix dues vegades. A la casa de la convalescència cuidarem de tu i de tots els teus mals, A la casa de la convalescència cuidarem de tu i de tots els teus mals. I aleshores hi ha un trosset instrumental, oi que sí? I tot seguit tornem a repetir a la casa de la convalescència. Doncs bé, a la coreografia que farem serà només a la frase a la casa de la convalescència i serà la següent. Vosaltres esteu davant, jo estic aquí, comencem amb la mà dreta, estem mirant al públic i fem a la casa de la convalescència cuidarem de tu i de tots els teus mals. A la casa de la convalescència cuidarem de tu i de tots els teus mals. Us heu fixat què faig? Assenyalo, com abans, en el cui i baixo la mà en el tots. Però començo mirant i assenyalant el públic que hi ha a la meva dreta. Jo sóc un mirall, estic aixecant l'esquerra, però vosaltres aixecareu la dreta. Assenyalem i mirem el públic de la dreta i la segona vegada el públic de l'esquerra. Sempre. A la casa de la convalescència cuidarem de tu i de tots els teus mals. I em mireu, a la casa de la convalescència, ara, cuidarem de tu i de tots els teus mals. En silenci, escoltant la part instrumental. Ara és quan assenyalem al públic. Primer a la dreta. I atenció, aguantem. I ara es repeteix tot, oi que sí? Preparats per assenyalar el públic. Ara és 4 vegades per la dreta. Ara a l'esquerra. Es repeteix. Ben amunt, assenyalant. Atenció!